Bueno, que tenim moments que podem jugar molt bé i moments que se'ns descontrola una mica, però si aconseguim que sempre siguin aquests moments que ens surten les coses i tal, doncs tenim possibilitats de la permanència i de guanyar molts partits. Bueno, a vegades que ens queixem de les faltes, que si les piten, que si no les piten, i això ens desconcentra. Llavors intentar aïllar-nos d'això i jugar i ja està. Preferíem intentar-ho i bueno, ha sortit bé. Aquest era un dels rivals que està més a baix de la taula, amb el qual sí que volíem guanyar.